Aquest proper dilluns 17 de maig es compliran, segons la tradició, els 700 anys de l'arribada de la relíquia del braç de Santa Tecla a la ciutat de Tarragona, procedent d'Armènia. És en aquest moment quan comença el culte a la patrona de la ciutat, que s'ha transformat en una de les festes patrimonials més importants de Catalunya. Des de fa temps que el consistori tarragoní prepara la commemoració de l'efemèride amb una festa major especial, uns treballs que s'han vist afectats per la pandèmia i que han obligat a traslladar els grans actes multitudinaris a l'any vinent. Serà en aquell moment quan la ciutat viurà de manera especial la celebració d'aquests 7 segles de devoció amb una festivitat que s'allargarà fins a 14 dies. Entre els grans actes, un espectacle inaugural que rememorarà al carrer l'arribada del braç o un de cloenda amb un gran concert a la catedral. També dues mostres de folklore viu on es puguin convidar grans elements patrimonials d'altres poblacions. Tot per a fer que la festa del 2022 sigui un punt d'inflexió després de 2 anys sense una celebració habitual. És una oportunitat immensa per retrobar-nos, per mirar-nos, per recuperar l'autoestima, per recuperar el sentiment de pertinença de tots els ciutadans de Tarragona a la nostra ciutat, vinguin d'on vinguin, parlin la llengua que parlin, portin amb nosaltres el temps que portin, però fer-los entendre o fer-los participar a tothom de que la ciutat és de tots i que la festa és una manera d'expressar-se de la ciutat que a Tarragona, precisament, des de fa molt de temps, ho fa precisament bé. Però la commemoració començarà aquest mateix 2021 amb diversos actes relacionats amb la reflexió i la divulgació de la festa. També amb una nova ornamentació dels carrers de la ciutat gràcies a una gran instal·lació lumínica ideada pel tarragoní Antoni Arola. Una tria dels artistes tant d'enguany com de l'any vinent que no és casual, ja que es vol posar damunt la taula tot el talent de la ciutat. Espectacles de gran format, espectacles de nova creació, per tant no anem a comprar res a fora, ho deia l'alcalde abans, són espectacles pensats per Tarragona i per la gent i des de Tarragona per la gent de Tarragona, per tant seran espectacles únics i que no podrem tornar a veure en un altre moment. Per tant, jo crec que això té un valor, pensem que té un valor molt important. Així, Santa Tecla 2022 veurà augmentar de forma exponencial el nombre d'actes i també el seu pressupost, que s'espera es dobli respecte al d'un any normal.